Davant de la guerra i la invasió de Rússia a Ucraïna, creieu que hem d'acceptar a tots els refugiats ucraïnesos que venen cap aquí? I per què? Què penseu d'això? Raül, jo primer. Comença. Què penses sobre els refugiats? Hem d'acceptar a tots els que venen? Jo crec que sí, que s'han d'acceptar tots els refugiats ucraïnesos, però igual que acceptem els refugiats ucraïnesos, doncs els refugiats d'altres països que també estan en guerra o en situacions que no són favorables per viure, doncs també hem d'acceptar, perquè sí que és veritat que ara amb la guerra d'Ucrània sembla que pobrets els ucraïnesos, però hi ha països que també estan en guerra, que porten molts anys en guerra i que no s'han fet ni la meitat de cas com està passant ara. Que sí que és veritat que jo crec que això és més problema del govern i dels mitjans de comunicació també, perquè sí que és veritat que donen més importància en aquest cas a Ucrània i d'altres països doncs no tanta. I jo crec que igual que acceptem els ucraïnesos, hem d'acceptar qualsevol refugiat de qualsevol país que estigui en la mateixa situació. Algú vol aportar alguna cosa al que ha dit el Raül? Jo què penseu d'això? Sí, digues. Yo estoy de acuerdo. Yo creo que al final les depende de la importancia que se le dé. Muchas veces habla de los refugiados ucranianos y tal, pero y los que están en Yemen o en Libia, es como que si mediáticamente tiene relevancia sí que será importante. Sí. Pero si no lo tiene, es como que no ha existido. Y al final hay muchos más refugiados en Yemen y así que los de Ucrania. Entonces, es bastante cuestionable el decir por qué a estos se les hace caso y a los demás no. Y es todo por intereses políticos y porque es el tema de ahora. Si no, se le daría el mismo caso que al otro. Sí, totalment. Jo també. Penso el mateix. Jo comparteixo el mateix, trobo que al final ens movem per la comunicació que ens arriba. Insisto, tu estàs aquí a Espanya i no t'arriba la comunicació de com estan a Síria, només tens... sí, podem agafar internet i te pots formar, però és que d'Ucrania sabem tot al moment com estan, com, dintre les cases fora, en canvi Síria, tots els països que no interessen, no arriba. Llavors trobo que és a conseqüència de la política i de la comunicació que ho permet la política, vamos. Sí, però... Totalment. Jo també fingiria, en plan, estic d'acord amb tot el que heu dit, però també fingiria una part racista al final, saps? Sí. Perquè sí, perquè Ucraïna la tenim aquí a tocar, Ucraïna són xiquets o dues persones blanquetes, rúbies, molt guapetes, i penso que també al final, per molt que no volguéssim, som un país racista, som una societat racista, i només salvem i mos fem los valents en qui mos interessa a nosaltres. Només per interès propi. Sí. I que al final, per desgràcia, de refugiats sempre n'hi ha hagut i ne continuen havent. I penso que és això, que al final és la part racista de, bueno, que ells són pell morena i estan massa lluny. Sí. No mos arriba a nosaltres, no mos toca. Ah, però Ucrània, és que Ucrània mos podem quedar sense gas. És que mos munta la gasolina, potser mos interessa ajudar a Ucrània. Sí.